Hola, tots i totes, i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és divendres i, com no podia ser d'una altra forma, anem a parlar de tota la prèvia d'aquest cap de setmana amb la jornada número 22 del grup quart de regional preferent, també eixa sisena jornada de la segona fase de la Lliga EVA, i, evidentment, també donarem l'última hora que ve directa des de la Real Federació Espanyola d'Atletisme amb protagonisme saforenc. Tot això, avui, en Fem Esport. I comencem l'anàlisi d'eixa jornada número 22 del grup quart de regional preferent, on tenim tres partits entre els equips de la comarca de la Safor. Per una banda, el club de futbol Gandia, que jugarà el diumenge a partir de les 5 de la vesprada en el Guillermo Lagüe, en un partit que, per una banda, s'espera passat per aigua, perquè hi ha previsió 100% de pluja per al diumenge, i per altra, on els d'Adrià Ferrandis esperen aconseguir una nova victòria després de trencar la ratxa de derrotes justament fa una setmana front al colista, front al Racing del GMSI. Una jornada en el que podríem dir que arriba un partit un poc trampa, perquè per una banda arriba l'Olleria, que ve de dos derrotes consecutives, però també arriba una Olleria que té com a entrenador a una persona que coneix i molt el club de futbol Gandia. Estem parlant de José Jaime, exjugador blanquiblau durant gran part de les bones temporades del club de futbol Gandia a segona divisió B i també a tercera, i a més que fa unes temporades era rival del conjunt blanquiblau en primera i segona regional. Per tant, José Jaime, que coneix perfectament el conjunt blanquiblau, intentarà en el Guillermo Lagüe traure encara que sigui algun punt per a continuar escalant posicions en la taula classificatòria del grup quart. Això serà el diumenge a les 5 de la vesprada, recorden, partit que podran veure en directe per Telesafor en HD i també per streaming en telesafor.com. Com dic, això diumenge a les 5 de la vesprada, però demà mateix, dissabte, a partir també de les 5, el Municipal Baller viurà un nou partit de la Unió Esportiva Tavernes. Porta 5 partits consecutius sense conèixer la victòria i és precís que comencen ja a conèixer aquesta victòria, però tenen un rival que qualsevol desitjaria no tindre per a fer una recuperació esportiva. Es tracta de la Nucía B, el filial de l'equip de segona ref, que arriba al Municipal Baller després de 4 victòries consecutives i d'estar possiblement en el millor moment de forma de tota la temporada. Per tant, rival complicat per a renaixer del mal moment Baller per als d'Edu Revert i Nacho Soler. Eixe partit demà a les 5 de la vesprada en el Municipal Baller. I ja el Club Esportiu La Font, el diumenge a partir de les 5:15 de la vesprada, visitarà el camp del Calp, de la Unió Esportiva Calp. Després, recorden de l'incident d'este cap de setmana passat, on tan sols van jugar 11 minuts, perquè l'àrbitre es va sentir amenaçat i va decidir parar l'encontre. Per cert, que ja hi ha resolució del comitè arbitral, on tan sols li han posat 50 euros de multa com a sanció al Club Esportiu La Font i han dictat que el partit front al Racing Benidorm s'haurà de jugar en La Font, en La Plana, a porta tancada. Veurem quan és la data d'esta recuperació dels 75 minuts més o menys que resten d'encontre. Per tant, este diumenge a les 5:15 de la vesprada, el Club Esportiu La Font visitarà, com dic, el Municipal de Calp per a enfrontar-se a la Unió Esportiva Calp. I en l'actualitat del futbol de la nostra comarca, recorden que ahir es va sortejar ja una nova eliminatòria als octaus de final de la nostra Copa, com veuen a les seues pantalles. La Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna, únic equip que està vigent en esta, la nostra Copa, s'enfrontarà, com veuen a la dreta de les seues pantalles, al Vilamarxant, equip de gran dificultat, però que segur que el Tavernes podrà fer-li front. I en el cas de passar d'eliminatòria, el seu rival en els quarts de final serà el que isca victoriós entre l'Ontinyent 1931 i la Unió Esportiva Quart de Poblet. Per la seva banda, l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia espera aconseguir una nova victòria. Seria la cinquena d'esta segona fase i esta vegada li toca, la veritat, que un rival prou complicat. Es tracta del Pic en Claret i, a més, a domicili. Els d'Alejandro Mesa hauran de visitar la canxa del Piquen, en concret en Benimaclet, en la barriada de València, per a intentar buscar eixa cinquena victòria en esta segona fase per l'ascens de la Lliga EVA. Un rival, recorden, que en la primera fase, cert és que l'Units pel Bàsquet va aconseguir les dues victòries en els dos enfrontaments amb este rival valencià, però
que en la cancha valenciana l'Unix pel Bàsquet va tindre que forçar una pròrroga i finalment en este temps afegit aconseguia la victòria. Per tant, partit molt complicat, però a més clau, perquè de trobar-se amb una derrota podríem dir que la victòria front al Villarreal pràcticament no serviria per a res. Per tant, moment clau de la temporada per a l'Units pel Bàsquet en busca de l'ascens a la Lliga Le Plata. I ja per acabar, recordar-los que esta setmana hem tingut dos grans notícies directes des del món de l'atletisme. I és que la Real Federació Espanyola d'Atletisme ha confirmat el que, les coses com són, per a nosaltres eren un secret a veus. Per una banda, en la Copa d'Europa de llançaments llargs que tindrà lloc en Leiria, en Portugal, el 12 i 13 de març, el cap de setmana de la setmana que ve, tindrem representació gandiana. Es tracta de Gemma Martí, atleta del Futbol Club Barcelona, que entrena així a les instal·lacions del Toni Herreros en la Garbí Throws Academy, junta al seu entrenador, a Juan Viescolano. Gemma Martí, que serà la representant sub-23, com veuen a les seues pantalles, en esta Copa d'Europa per part de la delegació espanyola, en esta Copa d'Europa de llançaments llargs, recorden, 12 i 13 de març. I, per l'altra banda, l'altra gran notícia és la que ens arriba esta mateixa matí. Ha sigut la Real Federació Espanyola d'Atletisme la que ha fet oficial el que ja els havien contat en altres edicions, que Quique Llopis serà el representant, junt al seu company, amic i rival, Asier Martínez, en els 60 metres tanques, en el Mundial d'Atletisme de Pista Coberta, que tindrà lloc en Belgrado del 18 al 20 de març. Un Mundial on els atletes nacionals, el navarro Asier Martínez i el valencià, el de Bellreguard, Quique Llopis, intentaran deixar el llistó ben alt en el seu millor moment de forma per als dos. Els dos arriben, el de Navarra, Asier Martínez, amb un 7,55 de marca millor personal, i Quique Llopis amb un 7,56 aconseguit després d'ahir, este passat dimecres, en el World Indoor Mític de Madrid. Per tant, millor moment de forma per als dos en este Mundial de Belgrado del 18 al 20 de març, on l'objectiu clar per als dos és estar en la gran final junt als millors ballistes del món. I fins així el Fem Esport d'este divendres amb la previsió de tot el cap de setmana i eixa última hora de l'atletisme. Recorden que si volen estar a l'última de tot el que passa amb l'esport han de seguir les nostres xarxes socials en Facebook, la pàgina de Facebook Ser Deportivos Gandia, i en Twitter, @deportesgandia. Ahí tindran tota la informació al detall, com sol dir-se, minuto i resultado de tot el que ocorrega dels equips de la nostra comarca. Ha sigut un plaer estar amb vostès. Ens vegem el proper dilluns amb tots els resultats d'este cap de setmana. Una abraçada i passen un grandíssim cap de setmana.